Hola, soc Surampo i soc addicte al Twitter. Hola, jo soc la Cèlia, el meu nick és Encenalls i vaig anar al Twitter, més que res encara no ho sé, perquè em van enganxar. Soc en Ferran BDN i a part de dir idiotades pel Twitter intento socialitzar-me una mica amb la societat, com aquesta gent. Soc Ravi Grau i estic al Twitter per seguir bàsicament la política 2.0 dels nostres polítics. Javi Santos i no sé per què faig servir el Twitter. Soc l'Anna Geli i utilitzo el Twitter per africar-me. Jo em dic Joan Cuevas i faig servir el Twitter per aprendre moltes coses que m'han servit per la feina. Per la meva feina, bàsicament, i per conèixer gent, per relacionar-me i intercanviar experiències. La pregunta de millor. Jo soc en William Festuc i vaig començar a fer servir el Twitter per promocionar el meu blog i ara una mica el blog promociona una mica el Twitter. Em té a mi al costat. Bueno, ja està. Bueno, jo soc ultrasònica, jo vaig començar a fer servir el Twitter per provar-ho, perquè s'ha de provar tot en aquesta vida. Hola, em dic Jordi i soc usuari del Twitter, J. Rosell. L'utilitzo per comunicar-me i per estar al dia de les coses que passen. Jo em dic Gina Tost, el meu nick és Plastidecor i faig servir el Twitter per dir el que faig en tot moment. Hola, soc el Jordi Uber i bàsicament faig servir el Twitter per enviar missatges curts a la gent. Soc Antoni Viada, faig servir Einova i faig servir el Twitter per comunicar tots els blogs. Hola, soc M.A. Pallarès, és a dir, Marc Pallarès, i faig servir el Twitter per comunicar-me amb gent, informar-me. Jo m'ho passo molt bé, el que passa és que soc molt inconstant, si em seguiu desapareixo a vegades, però intentarem ser més constants. Faig servir el Twitter per conèixer gent, per saber què fan els altres i perquè els altres sàpiguen què fan. Soc el Lluisqui i faig servir el Twitter per enviar missatges via rotllo tipus SMS. Jo soc el Francesc Balaguer, el meu Twitter és fbalaguer i principalment utilitzo el Twitter per estar informat tant de què fan els meus amics o gent coneguda. Desconnectar una mica durant el dia, ni que sigui 5 minutets. I també deixar anar la meva i el que crec i publicitar els posts del meu blog. Crec que és una de les maneres més ràpides d'accedir a les notícies de què està passant en un moment a qualsevol lloc del món. Per comentar preguntes transcendentals a la vida, que les traspasso a la xarxa. I veure què passa pel cap de la gent. I ara tinc una crisi de personalitat amb més de 3 comptes. També tinc el de Betes i Clics, que és el meu blog. Passar links, compartir links interessants amb la resta dels meus contactes.